Aquesta tanda de compareixences té la paraula la senyora Sònia Oriola. Bé, bon dia, gràcies, presidenta, diputades. Jo comparec aquí en nom de l'Associació Catalana de Municipis, suposo que tots ja coneixeu l'Associació Catalana de Municipis, que és l'entitat municipalista que compta amb més ens locals associats, tots els ajuntaments de Catalunya, les quatre diputacions i tots els consells comarcals. L'atenció a les persones, i especialment les que són més vulnerables, ha estat sempre un dels fonaments del municipalisme. Jo crec que això, tots els que som aquí, no en tenim cap dubte. Aquesta atenció, però, no pot ser entesa de manera aïllada. Hi ha d'haver una estratègia conjunta entre la Generalitat i els ens locals per poder assolir equitat també en aquest àmbit. Per tant, això cal corresponsabilitat de la Generalitat i els ens locals, tant en el disseny de les polítiques com en el finançament dels serveis. Jo crec que aquí n'hem fet referència abastament, que el problema o un dels principals problemes que veiem les entitats municipals en aquesta llei és el finançament. Com que no em repetiré, perquè si no ja hem dit moltes coses, i per agilitzar una mica el temps, les dades ja les teniu sobradament de com està l'estratègia i quin és. Per tant, em centraré una mica en l'articulat que nosaltres havíem fet. Hi ha moltes coses, és una llei molt complexa que segurament ens havíem d'haver mirat més detalladament, però faré esment en totes aquelles que considerem que tenen un impacte local, eh? Tot i que els legisladors són vostès, per tant, el que acabo de dir és explicar la necessitat de la llei. Jo crec que no en tenim cap dubte tots els que estem aquí, però ja van implícits dèficits, no?, que tenim actualment i que, per tant, això ve donat per la no empara jurídica i per la manca de serveis que tenim els municipis per donar resposta a aquest fenomen. Ja els avanço que com a entitat municipalista que defensa els interessos dels municipis els puc avançar que per fer front a aquesta proposta de llei és gairebé impossible donar-hi compliment tal com està plantejat. A més, poder donar sortida a aquesta cal una revisió de la llei de serveis socials més enllà del que planteja aquesta pròpia llei, una revisió de la cartera de serveis socials, crec que ja n'hem fet esmentadament referència, reclamada per part de professionals, municipis i entitats des de fa molt de temps i, òbviament, una revisió de l'eina de relació que tenim els ens locals amb la Generalitat, que és el contracte programa que també n'hem fet referència. En relació a la finalitat, començo per l'article 1, aniré fent així una mica ràpida. Parla d'un règim transitori, que em sembla bé, però entenem que això també ha de tenir seguretat jurídica i finançament per poder-hi fer front, si no és impossible donar-hi contingut. L'article 3, que fa referència a la situació de sensellerisme, a l'apartat B, creiem que caldria afegir-hi la part de què acredita, perquè si no, com acreditem, no? Fa referència als tipus de persones sense llar, no? Però no fa referència, això algú ho haurà d'acreditar, per tant, en algun moment caldrà fer referència a qui acredita aquesta situació. L'article 4, no hi entraré perquè és un debat etern sobre el padró, per tant, aquí això ja necessita una llei pròpia del tema del padró que requereix de si, però sí que el que ens ocupa en aquesta llei només fa referència que cal tenir en compte l'autonomia local, les competències dels ens locals i els recursos i eines per fer-hi front. Per tant, està molt bé, però cal tenir en compte que els ens locals han de poder donar-hi compliment i hem de tenir eines per poder-hi fer front. L'article 5 parla de definicions. No sé si en una llei ve a bé tenir definicions, tot i que em sembla bé tot el que fa referència. L'article 7.1, nosaltres tenim dubte de la legalitat d'aquest article. N'hem fet referència, jo crec, parla de la concertació, però parla també de convenis i d'instruments no contractuals. No sé si en una llei posar que utilitzarem instruments no contractuals, això és el que pertoca. L'article 10 continua fent referència al padró perquè
fa referència en diversos llocs i ja sabem les dificultats que hi ha en alguns municipis a que això sigui de compliment, però només volem fer notar que l'article 10 fa referència a drets, que aquests drets impliquen deures pels municipis i que hem d'assumir amb garanties i, per tant, amb pressupost i professionals, poder fer, per donar-hi compliment, i en aquesta proposició no queda reflectit en aquest cas. Molts cops, jo crec que n'hem fet referència també als meus companys que m'han precedit, els legisladors i els que proposen les lleis ho fan sense tenir en compte l'impacte que aquestes poden tenir en el món municipal i concretament sobre els serveis socials. I això cal tenir-ho molt en compte, perquè si no, aquests professionals sempre acabem sent el calaix de sastre de tot allò que no volen les altres lleis o els altres departaments, i crec que això cal també tenir-ho en compte. L'article 12.2 fa referència a que els municipis, en col·laboració amb l'Administració Pública de la Generalitat, garantiran un espai residencial digne per a totes les persones en situació de sensellarisme. Crec que també ja n'han fet referència ells. Ho trobem molt lloable, molt idoni i molt necessari, però amb quins mitjans i amb quines eines els municipis això podran fer front, perquè en alguns moments la llei sí que clarifica molt bé quins serveis han de tenir els municipis, però en aquest punt concretament diu els municipis i no concreta. Sabem que la realitat, aquí veiem dues realitats, però les realitats locals són molt diferents i territorials, i per tant jo crec que cal més concreció en quin tipus de municipis i com això estarà estructurat. L'article 12.5, que fa referència a la cartera de serveis socials, jo crec que ja n'han fet referència, als municipis no reben finançament per fer-hi front, malgrat la voluntat de molts dels ajuntaments, perquè és part del nostre fonament, i ha estat d'acord, per tant, jo crec que no em repetiré. L'article 17 fa referència al dret a l'espai públic i fa diferents esments, i hem dit el de penalitzacions, que ens sembla bé, però com a entitat municipalista creiem que no podem ignorar l'autonomia local en aquesta llei, i el redactat en aquest articulat s'ignora en alguns moments. Entenem la voluntat del que fa referència, ho entenem i creiem que fins i tot és necessari, però potser el que no podem fer amb una llei és exigir el que ha de posar unes ordenances municipals, perquè al final les ordenances municipals són competència municipal. En tot cas, potser s'hauria d'intentar redactar de manera diferent. I fins i tot en algun punt ens sembla invasiu i ofensiu, com és el 17.7, que fa referència a la protecció dels policies, a la seguretat. Ho dic, no sé, potser n'hauria de fer, però quan parla de què prohibirem, no? Doncs dic que es permetrà la mendicitat, no cal que diguin el que ha de posar una ordenança municipal. En els equips de carrer, crec que també n'han fet referència, als serveis socials tenim tendència a anar creant serveis, i més serveis, i més serveis, però aquest, precisament, jo crec que ho ha fet referència a la Laia, més aviat es podria considerar un servei especialitzat, tot i que diem que és un servei bàsic. Jo tinc els meus dubtes que això sigui un servei bàsic, però si és així, insisteixo, com assumirem això els municipis? La llei de serveis socials no ho contempla, la cartera a hores d'ara tampoc, el contracte programa podríem dir que s'aguanta d'un fil, perquè nosaltres ja vam dir un contracte programa que va costar més de 4 anys a que pogués veure la llum, un contracte programa amb molt finançament de fons Generation, que nosaltres ja vam avisar que això era un error, perquè consolidàvem serveis bàsics amb fons europeus, que això és inviable. Nosaltres ja vam advertir d'això, però així ens trobem ara, això el 2024-2025 s'acabarà, i com assumirem tot això que hem assumit com a propi? Per tant, és un problema. Cada cop anem assumint els municipis més competències pròpies i delegades sense finançament, i això és inassumible. Ja veiem els municipis que van augmentant les partides, els IBIs i d'altres per poder anar assumint-ho. Jo crec que en algun moment ens cal un debat molt més profund. Els municipis no poden estar amb aquesta inseguretat jurídica i assumint cada cop més competències sense finançament. Una llei que no vagi acompanyada de finançament és inassumible, impossible de complir. Per tant, podem anar fent lleis, però sense un finançament
és del tot inassumible. El capítol 2 fa referència als serveis de les administracions públiques, no m'hi estendré perquè crec que ja n'han fet referència tots de manera extensa. I només per últim, l'article 35 fa referència a la comissió interadministrativa, que no estem d'acord com es planteja la seva composició, perquè bueno, les entitats municipalistes creiem que tenim un paper clau en la representació i defensa dels municipis i en algun moment hauríem de sortir també en aquesta composició. I com que crec que ja n'han fet esment tots els altres, em cenyeixo el temps.